La primera part que veurem serà la debilitat de la República de Weimar. Després de la derrota alemanya en la Primera Guerra Mundial, doncs l'emperador abdica. Aquí n'hi ha una gran confusió a Alemanya i tracten de crear un nou estat. A Weimar, a la ciutat d'Alemanya, fa una assemblea constituent i el nou govern que decideixen fer serà una república governada per un règim democràtic. Dins d'aquest panorama tindrem tres partits els més importants. El Partit Socialdemòcrata serà el partit en aquell moment més important del país i polaritzats l'extrema esquerra i l'extrema dreta. Dins de l'extrema esquerra tenim els espartaquistes que volien copiar el règim comunista similar que havia passat a l'August. I dins de l'extrema dreta, doncs, recordeu que ja hem parlat que la gent es polaritza i els que van a l'extrema dreta, doncs tenim el Partit Obrer Socialista Alemany que consideraven que el nou règim no era legítim. La raó que considera que el nou règim no era legítim és que Alemanya havia acceptat les condicions del Tractat de Pau de París, de la Primera Guerra Mundial, on consideràvem que Alemanya era la responsable de tots els mals de la guerra i havia de fer unes reparacions de guerra molt costoses per a Alemanya. Per tant, estaven totalment en contra d'aquest règim. El 1920 apareix Adolf Hitler, s'integra aquest partit. Adolf Hitler, un personatge militar que va lluitar a la Primera Guerra Mundial, i el 1923 Hitler farà el Putsch de Múnich, un intent de cop d'estat per treure el govern, on va fracassar. De fet, Hitler va parar els seus ossos a presó i allà és on va escriure la seva famosa obra Mein Kampf, on desenvolupa tota la seva teoria del nazisme i el feixisme alemany. Bé, hem vist el panorama de per què la República de Weimar, perquè va ser a la ciutat de Weimar on van acordar una assemblea constituent fer un règim democràtic, una república, i anem a veure la crisi econòmica, l'altre detonant del per què de l'ascens de Hitler al poder. El primer terme que hauríem d'entendre és hiperinflació. Inflació és l'augment dels preus al consum. La inflació per si és bona. Si no n'hi ha inflació, al contrari és la deflació, que la deflació sí que en si és dolenta. El que és molt dolent és la hiperinflació. Per què a Alemanya va haver-hi aquesta hiperinflació? La raó va ser que el 1923 el govern, per assumir els pagaments del deute de guerra, doncs va decidir imprimir una gran quantitat de bitllets. Per fer-nos una idea, l'equivalent d'un dòlar era 4.200.000 marcs alemanys. Una xifra desorbitada. Què succeeix en aquests... Com passa això? Doncs el que passa és que si tu imprimeixes més bitllets però no tens les reserves equivalents, doncs el que fas és que tothom incrementi els preus. Imagineu-vos que anem a comprar una barra de pa, aquesta barra de pa no val 50 cèntims, però el nostre govern opta per imprimir més moneda. El forner, el dia següent, sap que jo tinc més calés. La raó és que el govern ha imprimit més bitllets. Doncs em demanarà un euro. Però és que el forner també, el transportista, el que li abasteix de llum, d'energia elèctrica, també li anirà incrementant el preu. És a dir, imprimir bitllets sense les reserves equivalents d'or produeix una hiperinflació. I això és el que va passar a Alemanya. I l'altre fet que va ser d'un abast mundial va ser el crac de 1929 de la borsa de Nova York. Les empreses nord-americanes i els bancs nord-americans van retirar les seves inversions de la resta del món. Per què? Per la senzilla raó que no n'hi havia liquiditat. Necessitaven tenir calés que havien prestat. Ara es necessitaven recuperar perquè els seus bancs, les seves empreses, no els tenien. Al retirar aquests calés, empreses alemanyes comencen a tancar,
al tancar les empreses la gent es queda en atur i aquest atur arribarà l'any 1932 a un 50% de la població aturada. Imagineu-vos quin panorama si nosaltres aquí a Espanya tenim, si no fa un 25% de la població aturada, doncs en una Alemanya que un 50% del poble no pugui treballar, doncs la situació era insostenible. Avancem. I ara veurem l'últim apartat de com Hitler arriba al poder. Abans hem obviat que durant la República de Weimar qui manava, qui tenia el poder, era el mariscal Hindenburg. Hindenburg va ser un heroi de guerra, molt reconegut per tothom allà a Alemanya, i va ser el president de la República entre el 25 i el 34. Però la crisi econòmica va incrementar la tensió social. I hem vist abans com es van polaritzar l'extrema dreta i l'extrema esquerra. L'extrema esquerra, obrers, Partit Comunista. Extrema dreta, qui va recolzar realment a l'extrema dreta? A Hitler, els industrials i els financers, el partit nazi. Lògic, aquests no volien una revolució comunista al seu país. Una revolució comunista on prohibien la propietat privada, on totes les seves propietats passarien a formar part de l'Estat. Els grans empresaris això no ho volien de cap manera. Per tant, no els hi queda una altra que associar-se al partit nazi. Eleccions. 1932. Eleccions al Parlament i a la presidència de la República. Comunistes fan aquí una primera gran errada. No volien aliar-se amb els socialistes, volien anar per separat, pensaven que ells guanyarien. No volien formar un gran bloc contra els nazis. El resultat de les eleccions és que cap partit va obtenir la majoria absoluta. A les eleccions a la República, el president Hindenburg va tornar a ser elegit. Per tradició, el president de la República triava com cap de govern el partit més votat, però en aquell moment no n'hi havia cap partit que hagués obtingut una majoria clara. Per tant, Hindenburg tenia la patata calenta a sobre la seva programa. Què va optar Hindenburg? Doncs no va optar molt, perquè la pressió dels homes de negocis van pressionar-li a nomenar Hitler al gener de 1933. Els grans empresaris, els poders econòmics d'Alemanya van obligar Hitler per por que es perdés una revolució comunista. Hitler, en quan arriba al poder, va ser clar, ja el Mein Kampf exposava les seves idees claríssimament. Elimina els partits de l'oposició. Fins i tot, el 28 de febrer de 1933, els seus seguidors quedaran foc al Reichstag. El Reichstag és el Parlament alemany, igual que les Corts aquí, o l'Assemblea a França, doncs quedaran foc al Reichstag i acusarà els comunistes com a excusa per eliminar-lo, perquè la població alemanya veia que els comunistes eren els seus enemics. I per acabar, direm que el juny del 34, la nit del ganivet llarg, Hitler eliminarà l'oposició i el 34 Hindenburg morirà i aquí ja serà quan Hitler agafarà tots els poders, es convertirà en cap de la República i serà la persona amb un poder absolut, un poder omnipresent i realment tot el poder d'Alemanya estarà en mans de Hitler, que els portarà a una segona guerra mundial amb resultats catastròfics per a tothom.